Bé, bon dia. Anem a fer aquesta segona part d'un tema totalment diferent, que tal com deia, no té aquesta urgència que teníem amb l'altre tema, com hem vist, però que és interessant almenys conèixer les bases d'aquesta normativa de propietat intel·lectual, que té una importància creixent, com vostès tindran ocasió de comprovar, fruit de les possibilitats que ofereix les noves tecnologies. Parlarem doncs, de propietat intel·lectual aplicada en els ens locals, perquè la propietat intel·lectual és una matèria de grans dimensions, amb moltes derivades, i ens interessa centrar-nos en allò que és substancial en l'actuació d'un ens local. Aleshores, el que farem serà seguir aquest petit guió que vostès tenen aquí, que novament els hi recordo que tots aquests materials i alguns models de documents que comentarem els tindran a partir de demà a disposició. Sí, primer veurem quatre idees bàsiques de què és exactament això de la propietat intel·lectual, després veurem quins són els drets que té l'ens local, després farem una referència als documents d'imatge perquè són els més sol·licitats i els que comporten més dubtes, i finalment parlarem de com s'ha de difondre, com s'han d'explotar els materials. D'acord. Bé, aleshores, una primera qüestió per situar-nos, una mica terminològica, per aclarir, a vegades es provoquen confusions. Veuran, a nivell internacional, quan parlem de propietat intel·lectual, es parla d'aquestes matèries que vostès veuen, o sigui, que es parla de drets d'autor i també de propietat industrial. Si vostès entren a la pàgina web de l'organisme internacional regulador, l'OMPI, l'Oficina Mundial de la Propietat Intel·lectual, veuran que allà es parla doncs, dels drets d'autor, textos, obres de teatre, música, però també de patents, marques, models d'utilitat, dissenys, etc. O sigui que a nivell internacional, quan parlem de propietat intel·lectual, ho fem amb aquesta, engloba totes aquestes matèries. Mentre que a l'estat espanyol, quan parlem de propietat intel·lectual, ens referim només a una part. O sigui que parlem de propietat intel·lectual i propietat industrial. Marques, patents, dissenys, models, tot això és secret comercial, tot això seria propietat industrial. De manera que propietat intel·lectual pràcticament es pot equiparar a drets d'autor. Però per ser una mica més precisos, hauríem de dir drets d'autor i drets connexos, perquè, com tindrem ocasió de comprovar, en la llei de propietat intel·lectual, que és un text que en els seus orígens és de l'any 1987, constantment refet, retocat infinites vegades, no? Sobretot a instància de les directives europees, doncs es parla de drets d'autor, llibre primer, i d'uns altres drets, que en diguem els drets connexos, en els quals farem referència molt puntualment, que no són pròpiament drets d'autor. Diguem-ne que la llei de propietat intel·lectual ha englobat els drets d'autor en majúscula i uns altres drets que el que fan no és tant protegir l'originalitat, sinó la inversió. Serien uns drets, en aquest sentit, una mica propers a la propietat industrial. És per això que els situem aquí mig, perquè la propietat industrial està pensada més en aquests termes una mica més mercantils, no? O vinculada a aquesta idea. Per tant, o sigui, pràcticament això què vol dir? Que dir, per exemple, parlarem de propietat intel·lectual i drets d'autor no seria una bona expressió, perquè propietat intel·lectual pràcticament vol dir drets d'autor. De manera que les directives, com que estem en el terreny internacional, són directives de drets d'autor, però la nostra llei és llei de propietat intel·lectual. Bé, aleshores, què protegeix la propietat intel·lectual? Doncs, és important aclarir que el seu abast és limitat, que no ho protegeix tot, tot i que sovint veurem, vostès veuran, el signe de protecció, el copyright, posat segurament de forma excessiva. Perquè la propietat intel·lectual, en el fons, protegeix allò que és original, allò que té originalitat, a vegades es diu alçada creativa. Val? I important saber que ho protegeix des del moment que es divulga. O sigui, la millor protecció és la divulgació. Per la qual cosa, el registre de la propietat intel·lectual
no és un registre constitutiu de dret. O sigui que no és constitutiu de dret ni és imprescindible, no cal anar al registre, tampoc cal posar el copyright sempre. El copyright és un signe que pot recordar que existeixen uns drets, però la protecció s'obté des del moment que es divulga. No cal anar al registre, perquè si cada fotògraf que fes una foto doncs, hagués d'anar al registre, doncs, o cada vídeo, doncs, hagués d'anar, seria impossible. No? En el registre s'hi va normalment quan no tens possibilitats de divulgar. D'acord? I recordem-ho que a diferència d'altres registres, com pot ser el de la propietat, el registre de la propietat, o el registre de marques, que sí que són constitutius de dret, el de la propietat intel·lectual no ho és. Val? Per tant, es protegeix allò que és original des del moment que es difon, es pot recordar amb els signes que recorden l'existència d'aquest dret. I un aspecte important és aquest, el següent, aquest concepte que veuen a continuació, que és l'explicació de molts dels mals entesos. La propietat intel·lectual es refereix a una cosa que és, per dir-ho així, metafísica, que és l'obra, no el suport. Per tant, què vol dir això? Que aquí té un suport on hi ha una obra, no necessàriament té els drets. O sigui que, posem pel cas, quan entra en un expedient, una sol·licitud de llicència d'obres, entra un projecte acompanyant doncs, la sol·licitud de la llicència, el fet de que l'Ajuntament tingui aquells materials, aquell projecte, no vol dir que tingui drets. Els drets són del arquitecte o del promotor, si entre ells s'han entès i hi ha hagut una cessió de drets. Val? El fet de tenir un suport no vol dir que tinguis drets. Això és molt important. El fet de jo comprar doncs, una postal de Girona doncs, me permet enviar-la, ensenyar-la, però no em permetrà, per exemple, digitalitzar-la i posar-la a disposició de tothom a internet, encara que hagi pagat una factura en viva, tot el que sigui. D'acord? Això és molt important i és important tenir-ho present perquè, fins i tot, encara que tu hagis pagat un encàrrec, d'això en parlarem amb detall, no vol dir que tinguis drets. S'han de negociar aquests drets, s'han d'acordar, han de constar, s'ha de formalitzar. Avancem una mica més. Com que protegeix l'originalitat i l'alçada creativa, doncs no protegeix la documentació administrativa, perquè quan vostès redacten documents administratius no esperen que la llum de la lluna entri i els inspiri. No fan poesia en els documents administratius, tenen altra feina, no? Sinó que seguim models, formularis, pautes, instruccions a vegades i control C, control V baixa, les tecles més gastades, no? Dels teclats. Per tant, no hi ha aportació, no hi ha originalitat. No hi ha... Sí. Això és important, perquè sovint veuran que moltes vegades en llocs webs, per exemple, on seu les electròniques, a vegades veus la marca de copyright, tots els drets reservats, i tu dius, home, però si aquí pengem les actes i pengem els edictes i pengem aquest tipus d'informació, com és que hi ha això? Doncs no hi ha explicació possible, es posa per inèrcia. En tot cas, es pot fer dir, home, doncs és que el conjunt de la web és una obra, bueno, depèn, perquè si estàs fent servir les plantilles, doncs tampoc no hi ha aquesta aportació. No? Això és important advertir-ho. Tampoc protegeix la informació en brut, o sigui, les dades de base, dades estadístiques, xifres, càlculs. Això, per exemple, és freqüent en l'àmbit universitari, tesis doctorals o treballs finals de grau o final de màster, que en els annexos es publiquen dades, doncs aquestes dades, al contrari, que està bé que es reutilitzin, que els utilitzi altra gent per fer noves aportacions. Moltes revistes científiques, per exemple, quan s'envia un article a publicar, demanen també, carrega també les dades, perquè així la comunitat científica els podrà reaprofitar i de passada veurà si el teu article es fonamenta amb una base sòlida. D'acord? O sigui, el que té protecció és el treball elaborat, l'esforç que has fet d'interpretació, de representació, les gràfiques, els textos, però no les dades en si. Tampoc tenen protecció les idees. Val? O sigui que si es té una bona idea i la vols protegir, doncs explica-la a la gent de confiança. És perquè no té protecció. Però és clar, si tinguéssim protecció no avançaríem. Jo tinc una idea molt bona, però no faig res. Clar, llavors la societat es veuria privada d'una aportació. No?
És per això que els treballs universitaris, els drets sempre són dels alumnes, per més que el profe hagi sigut un paio fantàstic, gran amistat, tota la vida, no pot constar com a coautor. Li ha recomanat bibliografia, li ha repassat, li ha fet el guió, perquè el que té protecció és la forma com materialitzes, diguem-ne, un treball, no la idea en si. Bé, aleshores, en la llei tenim una numeració indicativa, orientativa, que ens aproxima una mica al que es vol protegir, i aquests dos elements que veuen aparèixer aquí sota formen part del segon llibre, dels drets connexos. O sigui, són materials, aquests són uns que jo els cito aquí perquè avui interessen, n'hi ha molts altres, que no tenen protecció per la seva originalitat, sinó per l'esforç que pot haver representat. Aquí veuran que les fotografies apareixen dues vegades, ens hi referirem. Ja podem avançar que la immensa majoria de les fotos, el 99,99999% són meres fotografies. És per això que en parlarem, perquè tenen un règim diferent del de la resta de materials. Sí. Bé, això que els comentava, el material fruit de l'actuació administrativa no té protecció. Tampoc, diguem-ne, les resolucions dels òrgans judicials, encara que sí les intervencions dels advocats, que poden ser molt brillants. Bé, en canvi, les sentències no. Per tant, les sentències, com vostès saben, doncs, ja fa temps hi ha una pràctica de reutilització, de difusió per part d'editorials, etc., que és perfectament oberta i possible. D'acord. Aleshores, si reprenent això que dèiem al començament, que la propietat intel·lectual no es preocupa del suport, en realitat només es preocupa del suport quan l'obra només està en aquell suport, per exemple, una obra plàstica o una escultura, per exemple, d'en Domènec Fita. Una escultura d'en Domènec Fita, imaginem, situada amb una rotonda de l'aeroport, no? Que s'hagués de canviar. O, per exemple, el mural de Joan Miró a l'aeroport de Barcelona. Doncs aquí, el respecte a la integritat de l'obra, aquí la propietat intel·lectual actua i diu, al tanto, això s'ha de fer en compte perquè perdríem una obra. Però, si s'hi fixen, és només en aquests casos quan l'obra i el suport són indestriables. Quan no és així, per exemple, jo puc comprar un llibre, no? A Sant Jordi, el començo a llegir i el puc cremar tranquil·lament, sense cap penediment, en fi, són els meus diners, puc fer el que vulgui. I, en fi, no obstant, no tinc els drets sobre aquell llibre. Cal aclarir això. O sigui, en definitiva, parlem de drets. O sigui, en drets d'autor, aquí a la redundància, o propietat intel·lectual, el que ens interessa és com s'administren els drets, que serien de dos grups. Estic simplificant una mica perquè ens interessa avançar cap a la pràctica, això serien les bases. Dos grans blocs de drets, els que denominem drets morals, que són irrenunciables i no prescriuen, els més importants, i els drets d'explotació, que són els que s'han d'acordar, negociar. O sigui, els drets morals són uns drets que entenem que s'han de respectar perquè una obra d'alguna manera plasma la personalitat de l'autor. Per tant, com que reflecteix el seu món interior, el seu treball, hem de sempre dir el nom de l'autor. És el principal dret moral, el reconeixement de l'autoria. I si aquell autor va dir això, no li podem alterar. Hem de respectar la integritat del seu treball. És el segon gran dret moral. Val? Són drets que sempre s'han de respectar per més anys que passin. En canvi, els drets d'explotació són diferents, són com uns drets patrimonials que el titular els pot administrar. Pot cedir-los a canvi de diners, els pot oferir gratuïtament a tota la societat, els pot negociar amb un editor, etc. Són els drets d'explotació. I finalment, en propietat intel·lectual existeixen unes compensacions. Tenim uns sistemes que ens permeten determinats usos sense consentiment del titular dels drets, però després tenim uns mecanismes per retribuir-los. Per exemple, les còpies en suports. Quan comprem un suport de còpia o un mòbil o una memòria USB o un DVD, paguem un cànon que ens permet copiar obres que
es reenvien, per dir-ho així, es fan arribar, en teoria, en els titulars dels drets, normalment a través de les entitats de gestió, GAE, CEDRO, BGAP, etc. Val, anem a veure amb una mica de detall això dels drets morals, és molt per sobre, ens interessarà més centrar-nos en els drets d'explotació. Aquests serien els principals, els drets morals a tenir en compte, sobretot els dos primers, que són els que s'han de sempre considerar. Per exemple, quan parlem de respecte a la integritat, vol dir que podem reproduir un quadre parcialment, però hem de dir que és una reproducció parcial, que normalment ja ho fem, o quan, per exemple, extreguem un text d'un text més llarg per utilitzar-lo en un treball, doncs hem de dir que és un fragment, o si fem una traducció hem de dir que és una traducció. Val? Cal respectar, sempre aclarir, intentar explicar què és el que va dir efectivament l'autor. De manera que, segons això, no és possible que algú faci un treball i el signi un altre. No és possible, però és. Són coses d'aquestes que... Sí. Diguem-ne que en l'àmbit de l'administració pública no passa res si, per exemple, vostès han de fer un catàleg, alguna activitat o una publicació i el senyor alcalde ha de fer les quatre ratlles inicials i no té temps, i va de bòlit i ja arriba el dia i hem de portar-ho a l'impremta i tot això. Bueno, doncs aquests textos de cortesia no passa res si li redactem. Aquesta publicació és molt important, esperem que agradi a tots els veïns, perquè aquí tampoc hi ha originalitat. O sigui, és un text de cortesia. és un text de compromís. I el senyor alcalde té molt de temps i molt poc temps i d'això. En canvi, sí que seria greu, doncs, bueno, que qualsevol treball en el que hi hagués una aportació subjectiva, aquí sí, doncs figurés sense signatura. Això seria conculcar els drets de l'autor. Aquest primer, el dret de la paternitat a reconèixer sempre de forma molt evident l'autoria. Bé, anem a veure per això els que són importants per l'activitat d'un ens local, que són els d'explotació. Sí, abans hem vist que no he passat una mica poder massa de pressa, aquella llista de l'article 10 hauran vist que inclou també els programes informàtics. Per tant, aquí entrem en una dimensió nova, o sigui, nosaltres en el dret europeu ho tenim vinculat en els drets d'autor, la protecció del software. Per tant, això que ara comentarem afecta, per exemple, també quan s'obté una llicència d'utilitzar un programa informàtic, es regiria per les regles que ara comentarem. O sigui, no només textos, fotos, obres literàries, música, sinó també programes informàtics. Bé, els drets d'explotació els tenim sintetitzats en quatre. En falta un, que després el veurem. Els més importants són aquests, el dret a còpia, el dret a distribuir exemplars, la distribució és el dret a fer circular una obra mitjançant exemplars, o sigui, en el públic li arriba per exemplars diferenciats, i el de comunicació pública. El de comunicació pública és la posada a disposició sense haver de fer reproduccions, sense haver distribució. Per exemple, això, imaginem que això és una obra, que no ho és, doncs seria un acte de comunicació pública. Internet és un acte de comunicació pública, és una posada a disposició, diu la llei, mediante procedimientos alámbricos i inalámbricos. Clar, alámbricos, imagina el filferro, dius què deu ser això. Clar, el legislador no ho va trobar manera, en l'article 20.2, lletra I, es diu la puesta a disposició de forma interactiva, vol dir això, alámbricos, inalámbricos, perquè esclar, inalámbricos vol dir wifi, WiMAX, tot això, inalámbricos. Val. Si s'hi fixen, esclar, es diu que el més important de tots, bueno, la base és el de reproducció, perquè sense reproducció pràcticament no es fan els altres. És per això que en el dret anglosaxó es parla del copyright, o sigui, qui té el dret de còpia té tots els altres drets, d'aquí aquest terme que és més aviat propi de la normativa anglosaxona. Per tant, reproducció, distribució, comunicació pública, són drets que poden funcionar de manera independent. Per exemple, un autor pot dir, mira, jo te deixo fer reproducció i distribució, exemplars d'aquest treball en paper, però no m'ho posis a internet, que seria comunicació pública. Val?
I, finalment, el quart, transformació. Transformació és l'autorització d'adaptacions, doncs d'una traducció, d'una versió infantil, per exemple, si s'encarrega un logotip, per exemple, jo sempre hi penso quan veig encàrrecs, no, de cartells, no, de per exemple, a Girona es fa molt, no, que es fa bé de convocar concursos de cartell de fires, no? I sempre m'amiro les bases, penso, hauran previst això de que poder convindrà adaptar, no, els ninots que surten, per poder jugar, doncs això seria posant a les bases que se cedirà el dret de transformació, per poder fer les adaptacions, no? Per exemple, aquell tan divertit de Sant Narcís, que amb les mosques, no sé si el recorden de fa uns anys, que era una cosa molt, molt, molt simpàtica, que vaig veure que es va adaptar a molts casos. Val. Per tant, aquests serien els quatre drets que s'han de tenir molt presents quan vols fer explotació, diguem-ne, portes en fora, perquè s'autoritza els usos sempre en l'àmbit personal i domèstic, familiar. Per exemple, lògicament, jo puc agafar un text perquè no entenc l'alemany i traduir-lo amb el traductor de Google. Pues clar, això és un ús, no necessito cap autorització perquè estic fent un ús personal, domèstic, en el meu àmbit familiar. Segurament, això que dèiem, com que tenim el cànon sobre els suports, alguns dels actes de reproducció ja estaran, ja compensarem a través del cànon en els autors, perquè ho farem en diferents dispositius, el mòbil, descarregues una cosa de Spotify, pots escoltar-ho amb un altre dispositiu, tot això ja ho fem, aquesta compensació. Per tant, els drets d'explotació ens han de preocupar, els han de tenir presents, com volem fer difusió, diguem-ne, en obert, fora del nostre àmbit personal domèstic. Val. Aleshores, així com aquests drets morals no els drets de reconeixement de l'autoria, integritat de l'obra, perduren sempre, per més anys que passin, Cervantes sempre serà l'autor del Quixot, etcètera, etcètera, en canvi els drets d'explotació tenen una durada limitada. Val? Que aquí hi hem de fer una mica de referència. Diguem-ne que els autors tenen protecció dels seus drets durant la seva vida i un termini molt llarg després de la seva mort. Aquí estem unificats per les directives europees que ens diuen que la vigència dels drets són 70 anys que els acontem a partir del dia 1 de gener següent al de la data de la mort. Val? O sigui, ho fem així perquè és més fàcil saber que un senyor va morir el 1953 que no pas exactament el dia. Per tant, saltem a l'1 de gener següent i a partir de l'1 de gener següent, 1954, comptem 70 anys, serien 2024. Val? Això és el que diu, el que hem incorporat en la nostra normativa, però si vostès van a les disposicions finals de la llei, veuran que diu, no obstant aquest termini, no pot modificar els drets obtinguts pels autors que van morir quan era vigent l'anterior llei. I què deia l'anterior llei? Doncs deia 80. Per tant, per simplificar, vostès, jo almenys, aquí hi ha gent molt jove, jo sempre hauré de comptar 80 anys, perquè els 80 anys s'aplicaran, o sigui, quan es comencin a aplicar els 70 jo ja estaré jubilat o més enllà. Perquè si s'hi fixen, esclar, això s'aplicarà, s'aplica a tots els autors morts, o sigui, només s'han de quedar amb aquesta idea, tots els autors morts abans del 7 de desembre del 87 hem de comptar 80 anys. Per tant, ens anem al 2057, que ja haurem de deixar pas a les generacions joves. D'acord? Això és important perquè quan la gent agafa la llei, veu 70 anys, no se'n va a les disposicions de darrere de tot i crea equívocs, perquè pots calcular, per exemple, Prudència Bertrana, que és un autor gironí, seria un autor que estaria a domini públic si comptem 70 anys, però no ho està, encara tenen els drets les seves successores. D'acord. Aleshores, això és pels autors de la societat espanyola i estem, tenim la sort de que aquest mateix càlcul el podem fer per tots els autors de la Unió Europea. D'acord? De manera que això és una mica peculiar. Un autor, diguem-ne,
per exemple, Stephen Zweig, no? De per allà, que no sabríem ni a quin país atribuir-lo, perquè estava per allà a l'imperi austro-hongarès, eh? No sabríem ara de dir si és de quin estat és ben bé, aquell imperi ja no existeix fa anys, doncs li apliquem com si fos de l'estat espanyol. Val? Per tant, seria 80 anys. Això ens facilita molt el còmput. No hem de mirar quin era el règim a Polònia, aquella llei, quin era la vigent, sinó que tot autor comunitari li apliquem la normativa europea. Més complicat quan és fora de l'Estat, que cal veure amb més detall. Eh? Llavors ja cal anar a buscar un advocat especialista en la matèria. Eh? Que surten molts llicenciats cada any de les facultats i han de treballar també. Bé, això seria de manera molt sintètica les bases, això seria molt, de manera molt elemental, el més essencial. Eh? Que, sobretot el que és important és aquesta qüestió de la negociació dels drets i conèixer una mica aquestes regles. Saber, sobretot, que els drets s'han d'especificar. Quan parlem de drets s'ha de dir exactament quin dret. O sigui, no seria massa correcte dir me cedeixes els drets. De fet, en el fons, tampoc és correcte dir venga els drets. Perquè en l'autor, en el titular de drets, sempre se li reserva algun vincle amb aquests drets. No hi ha mai aquesta idea de la venda, eh? Sinó que el que hi ha és una autorització, una cessió de drets, que permet a altres persones utilitzar les creacions. Bé, aleshores, anem a veure ara, ja molt aplicat, quins són els drets que té un ens local en aquest àmbit de la propietat intel·lectual. Val, ho veurem bé mirant les fonts de qui són els generadors dels materials, dels treballs. En primer lloc veurem què passa amb el propi personal i després veurem quan arriben materials de fora. Bé, aleshores, quan una persona està en nòmina d'una organització, sigui pública o privada, s'entén que, diu la llei, que si en el contracte d'explotació no es diu alguna cosa expressa en sentit contrari, els drets que pugui haver-hi de les seves creacions es passen automàticament els drets d'explotació a l'empleador, a la institució contractant. Això vol dir doncs, que els drets d'explotació de la planimetria que pugui fer un arquitecte municipal, en fi, un enginyer, els dibuixos que pugui fer, els textos que es redactin, que siguin mereixedors de drets, doncs els drets d'explotació, decidir com es poden explotar, corresponen a l'Ajuntament, posem pel cas. El dret moral correspondrà, o sigui, haurà de constar qui és l'autor d'aquell plànol. Però aquest autor no pot decidir, perquè el dret d'explotació el té la institució que el té en nòmina. Val? Això requereix per això que sigui efectivament algú que estigui en l'estructura, o sigui, que l'empresari o l'empleador tingui una capacitat de decidir sobre el seu treball. Per tant, no una col·laboració externa. O sigui, algú que estigui en nòmina, dins de l'estructura organitzativa, en aquí es produeix aquesta cessió de drets automàtica, per defecte, excepte que en el contracte es digui alguna cosa en sentit contrari, de forma expressa, que normalment no és així. Eh? Sí, la llei diu que l'empleador podrà utilitzar aquests materials, posem l'Ajuntament o el Consell Comarcal, o el Consorci, podrà utilitzar aquests materials per l'exercici de l'activitat que li és habitual. Qüestió que en l'àmbit privat té gran importància, però no pas en el públic, perquè l'activitat habitual d'una administració és tot allò que pugui ser d'interès per la societat, per la comunitat a la que es deu. D'acord? O sigui, així com, per exemple, imaginem que una empresa que fabrica galetes, doncs imaginem que generés una aplicació perquè els seus comercials puguin anar a veure els estocs pendents i puguin fer comandes que pugui accedir en els estocs, etc. Que sigui una aplicació molt bona i que després volguessin comercialitzar l'aplicació. Val? Doncs aquí el programador seu, l'informàtic de l'empresa, hauríem de parlar amb ell, eh? Per veure com explotem, és una nova finalitat, no és l'habitual, no és la fabricació de galetes. Per tant, caldria negociar-ho. En canvi, no és així en l'administració, perquè l'administració el que farà serà actuacions de servei públic. Per tant, en definitiva, tot el que fa un empleat públic que sigui mereixedor acreditatiu de drets, doncs els drets corresponen a l'administració
en aquest cas bueno, en els ens locals del qual estigui a la plantilla. Això és l'article de referència, l'article 50, que fa servir una expressió que no és que sigui molt poètica, perquè diu el autor asalariado. L'autor, ens imaginem això que dèiem, passejant davant del mar, inspires, fas un poema, diu asalariado. Es refereix a aquesta idea, aquesta transmissió automàtica dels drets que es puguin observar, que, com recordem, no tot serà acreditatiu de drets, que, per exemple, un informe de l'arquitecte municipal dient que aquella sol·licitud de llicència s'ajusta al planejament. Aquí no hi ha... No hi ha... Ara, per exemple, vaig veure un cas interessant d'un secretari que havia fet un informe sobre l'heràldica municipal, perquè es havia de fer aquell canvi per veure si aquell esquema que proposa la Generalitat, no, de que sigui un carreu, no, doncs s'ajustava o no. Doncs el secretari va començar a buscar coses, va entusiasmar i bueno, va generar un document realment molt interessant, que era com una recopilació històrica, va buscar en els arxius, etc. Clar, aquí no hauríem de parlar, perquè poder sí que això ja era més un treball d'assaig, però això, com veuen, és molt excepcional, normalment no ens hi trobarem. D'acord, anem a veure un dels temes claus que per mi més importants a considerar, que sovint dona lloc, motiva a controvèrsia. Clar, recordem que existeixen uns drets que són diferents i que el titular dels drets ho és qui crea l'obra, i ja ho és automàticament, des del moment que ho difon. Val? Per tant, això s'ha de pensar molt bé en els encàrrecs, perquè quan es fa un encàrrec a un professional extern, doncs, de textos, fotografies, audiovisuals, projectes... Per exemple, aquesta conferència que s'està enregistrant. Val? Doncs, se suposa que jo faig una aportació, doncs diguem-ne que jo tindria els drets, tinc els drets sobre aquesta aportació i s'està enregistrant. No? Llavors la Diputació va fer bé i em va dir escolta'm, que això s'enregistrarà en vídeo, tal, serà el dia avui. Jo he comparegut. Per tant, ja m'ho havien dit, si he comparegut vol dir que vaig llegir el correu, per tant, estic autoritzant aquest enregistrament. Val? Doncs bé, en tots aquests casos s'ha d'anar en compte perquè hi ha unes regles que els apliquem si l'encàrrec no és clar. D'acord? Aquestes serien una sèrie de qüestions a tenir en compte quan es fa un encàrrec. Recordin que això que dèiem al començament, el fet de tenir el suport, ens han donat les fotos o ens han enviat el fitxer amb les fotos, o ens hem pogut descarregar el vídeo que es va enregistrar, no vol dir que tinguem els drets, sinó que, diu la llei, ha de constar per escrit. La transmissió dels drets ha de constar per escrit. És una protecció pels creadors. Recordem que estem parlant d'encàrrecs externs, no així del fruit del treball ordinari d'un empleat. Perquè, si no ho aclarim bé, la llei diu que, per defecte, transcorreguts 5 anys es perden els drets. I, en tot cas, si no diguem per què ho volem, aquells materials només es poden utilitzar per la finalitat que es dedueixi. Per exemple, imaginem que s'encarreguen unes fotos, posem per fer un tríptic, ara ja no es fan els tríptics, però bé, imaginem que encara volem fer un tríptic i li diguem al fotògraf, mira, hauríem de fer un tríptic, fes-nos unes fotos i no li diguem res més. Doncs bé, aquestes fotos només poden servir pel tríptic i si d'aquí 6 anys no volguessin tornar a fer un tríptic, que probablement ja no voldrem perquè ho posem tot a internet, però si ho volguessin fer, ni pel tríptic podríem, perquè haurien transcorregut aquest termini. Val? Per tant, s'ha de pensar amb aquesta idea que has d'especificar quins drets vols, o sigui, quins usos faràs i per quant temps. És correcte també dir sense límit temporal, sense limitació temporal, i vull els drets de reproducció, distribució, comunicació pública, inclosa la posada a internet. Per exemple, si s'encarrega un logotip, doncs també el de transformació, perquè el voldria adaptar a diferents materials. I quant temps? Això és important. És vàlida la clàusula de dir fins al pas de domini públic sense límit temporal. Però això s'ha de pensar per no trobar-te després limitat.
L'última cosa a considerar és que quan acordem, quan es fa l'encàrrec, doncs això pot figurar, que pot figurar, per exemple, amb un full d'encàrrec, o amb un plec de clàusules, o amb un correu electrònic, ha de constar per escrit en algun lloc que es pugui llegir. Per exemple, en els concursos, si es fa un concurs, imaginem, de fotografia, i es vol que després aquestes fotos es puguin exposar a internet, fer una exposició itinerant, fer un catàleg, això es posa a les bases, els que participen en el concurs ja poden llegir aquest text, per tant, ja consta per escrit. Per tant, això es pot fer, aquesta exigència de per escrit no requereix un contracte, sinó un text que les parts hagin pogut llegir on es pactin la cessió de drets d'explotació, on s'estableixi aquesta cessió. Bé, l'altra qüestió, l'última, podria considerar d'aquesta llista de regles, és la que veuen aquí, la cessió de drets pot ser exclusiva i no exclusiva. O sigui que cal valorar si és que necessitem l'exclusivitat. Normalment, si es necessita l'exclusivitat, amb un encàrrec, poder voldrà dir una compensació econòmica, normalment seria just, més alta que no pas la no exclusivitat. En aquest sentit, cal ser, diguem-ne, moderats en l'obtenció d'exclusivitats. Per exemple, si és un logotip que ens ha d'identificar, té sentit demanar l'exclusivitat, perquè allò volem que identifiqui la nostra institució i ho posarem a pertot arreu, no hi ha d'haver-hi confusió, no podem permetre que una empresa privada es faci passar per nosaltres. Per tant, nosaltres volem l'exclusivitat, que ningú més pugui utilitzar-ho. Però molt sovint no serà necessari tenir l'exclusivitat. El que cal és poder utilitzar uns materials i si un altre ho utilitza, doncs tampoc està de més. No ens crea cap perjudici. Això s'ha de valorar perquè també, lògicament, hauria d'anar vinculat a una compensació econòmica superior en el cas d'exclusivitat. Bé, en matèria d'encàrrecs, ens toca mirar si la llei de contractes ens diu alguna cosa, perquè estem parlant d'encàrrecs de administracions públiques i efectivament la llei de contractes té un article que s'ha anat desplaçant en funció de les diferents versions, però l'article pràcticament és idèntic d'anteriors versions o d'anteriors textos, que és aquest que vostès veuen aquí. O sigui, quan es diu aquest article, ens parla com d'una mena de cessió automàtica de drets, una mica semblant a la cessió automàtica de drets de l'empleat. Ens diu quan hi hagi una relació d'aquest tipus que generi productos protegidos por un derecho de propiedad intelectual o industrial, tot això està, és la confusió aquesta que abans deien de terminologia, en realitat aquí estem parlant de propietat intel·lectual pràcticament, que inclou els programes d'ordinador, perquè de fet aquest article es desenvolupa a remolc de la llei 11/2007 d'accés electrònic als serveis públics, que parlava de la reutilització dels programes d'ordinador. Quan parla d'interoperabilitat, aquest text que ara ja està derogat, parlava de la reutilització dels programes informàtics. I per fer possible això, es redacta aquest articulat, el que passa que s'amplia a qualsevol creació. Perquè si es fixen, aquí el que es diu és qualsevol encàrrec lleva aparejada la cessió d'esta a l'administració contratante. Diu, en tot cas, i en quan s'exclui la cessió de los derechos, que no és correcta aquesta expressió, perquè clar, si ens exclouen la cessió del dret és que no podem utilitzar. No sé si veuen això, això és un redactat que és totalment defectuós. El problema és que aquest article està fora de la llei de propietat intel·lectual, hauria d'anar allà i encaixar-lo amb els principis generals. Però bé, diu, imagina el que diu aquest article, diu, en principi l'administració contratante obté drets, no diu exactament quins ni per quant temps, per tant no ens ho resol tot, no? Diu, però si s'exclouen els drets, o sigui que tu no podries fer cap ús, els pot cedir a un altre. Ja es veu que això no acaba de funcionar, diguem-ne. I el problema que tenim és que, com ens passa, no és l'únic cas, que diguem-ne que els articles no van a les lleis que haurien d'anar. Perquè aquest article posat en el context de la llei de propietat intel·lectual segurament es poliria molt més bé i seria més fàcil d'interpretar. Però bé, en definitiva, el que els vull dir és que la llei de contractes preveu
una cessió de drets mínima, per entendre'ns. Per exemple, imaginem que s'encarrega a un despatx d'advocats la redacció d'un doncs, treball vinculat a una revisió del pla d'ordenació urbana, no? I llavors aquí tenim uns materials, uns planos, mapes, gràfics, etc, que lògicament per la llei, sabem, per la normativa d'urbanisme, que els haurem de difondre, que els haurem de posar en municipis de més de 10.000 habitants, difondre'ls en obert. Per tant, això està pensat en aquesta línia. Aquest tipus d'ús, lògicament, s'ha de poder fer. L'administració contratante obté això. El que passa que, com vostès veuen, com que no sabem ni el caràcter del dret, si és exclusiu o no és exclusiu, ni la cessió del temps, encara que tinguem això, és interessant formalitzar bé l'encàrrec en els termes que dèiem abans, perquè això és absolutament insuficient, ens deixa marges pel dubte i possibles reclamacions. D'acord. Per tant, hem vist materials generats pel propi personal, hem vist després materials fruit d'encàrrec, anem a veure ara els materials que arriben automàticament, fruit en el context d'un procediment. Seria normalment materials que poden entrar adjuntats doncs, a una sol·licitud de realització d'un tràmit, no? D'un tràmit. Bé, esclar, aquí simplement es tracta de recordar aquestes regles que ja coneixem. El fet de tenir-los no vol dir que obtinguem drets, sinó que tenim un suport que podem fer uns determinats usos, ara veurem quins, però no qualsevol ús. Val? Diguem-ne que els podem utilitzar per seguir el procediment. Si paren a pensar, seria injust que la llei digués tot allò que un particular ens entra protegit per drets d'autor per fer un tràmit, ens quedem els drets. Això seria una cosa que ja es veu que no seria correcta ni equitativa, seria com expoliar, diguem-ne, el ciutadà està obligat a fer un determinat tràmit i a més el privem. Imaginem, per exemple, doncs, un arquitecte, no?, que fa un projecte, doncs, bueno, el seu treball a lo millor el servirà de base per fer altres projectes. Per tant, si l'expropiéssim d'aquest dret, li estaríem limitant la seva capacitat de desenvolupament professional. És per això que els materials que es reben, al final, en síntesi, es poden utilitzar efectes de seguir el procediment. No obstant, per aclarir això, amb bon criteri, la llei estableix una excepció, com un aclariment. Això és l'article 31 bis, una llista a la llei preveu una sèrie d'excepcions, o sigui, casos en els que no s'ha de demanar consentiment, que es poden fer determinats usos, excepcions o límits, en diguem, als drets. Per exemple, aquest cas es diu no cal autorització per fer les reproduccions necessàries, reproduccions, distribució o comunique públicament con fines de seguridad pública o para el correcto desarrollo de procedimientos administrativos. O sigui, tots aquests actes, si s'hi fixen, els tres drets, reproducció, distribució, comunicació pública, no transformació, els actes que siguin necessaris per seguir el procediment s'han de poder fer. Encara que, lògicament, amb aquella sol·licitud de llicència o el que sigui, amb aquella aportació de materials, no hi hagi una cessió escrita de drets. Aquí tenim aquesta habilitació legal per fer aquests actes. Sobre això, aquest article, que s'ha anat retocant molt parcialment aquests últims anys, però no ha variat així substancialment, s'ha de dir que hi ha hagut com una interpretació cada vegada més oberta dels tribunals, perquè inicialment això s'interpretava que es podien fer actes més aviat interns, perquè posar a una intranet corporativa és també un acte de comunicació pública. Val? Per tant, això es podria entendre que volia dir només fer els actes interns dins de l'administració per seguir aquest tràmit. No obstant, s'accepta que es puguin fer reproduccions i lliurar-los a particulars quan sigui en el context d'un procediment. Això, per exemple, un cas ja antic, el primer probablement, és un cas d'un requeriment a una comunitat de propietaris, recordo que és d'un poble de Galícia, que l'Ajuntament li diu has de fer unes obres perquè la vostra façana està malament, en fi, un requeriment a fer una actuació. I aleshores
la comunitat respon que no té els materials i se'ls lliura còpia del projecte a efectes de que puguin fer aquest ús. Val? Doncs aquí hi ha una reclamació de l'arquitecte, titular dels drets, autor del projecte, que es queixa de que hi haurà un altre professional segurament que actuarà. No ho sap del cert, però suposa que sí. I la sentència és favorable a l'Ajuntament, perquè es diu que aquesta reproducció s'ha fet en el context d'un procediment. D'acord? Per tant, algunes reproduccions no internes, si són en el context d'un procediment, es poden efectuar. Aquest és un tema que és molt polèmic, segurament vostès s'hi han trobat, que són això, les sol·licituds de còpies de llicències, que s'ha d'anar en compte perquè efectivament es pot crear un perjudici en el titular dels drets. Per exemple, això amb activitats també és freqüent. Un local que demana un permís per instal·lar una determinada activitat que després no es porta a terme i després un altre empresari o un altre autònom vol posar aquella activitat, que ja hi ha un estudi de per on han de passar la sortida dels fums, etc. Clar, si obté còpia d'aquest projecte, crea un perjudici en el seu autor, que perdrà, diguem-ne, és un lucre, diguem-ne, cessant, i se li crea un perjudici, deixa d'obtenir diners pel seu treball. Aquest és el tema que s'ha de cuidar. Bé, hi ha una altra excepció que vostès han de conèixer, encara que, o sigui, la que acabem de veure és més aviat per la documentació que en podríem dir activa. Aquesta, més aviat, és per la documentació ja més inactiva, és una segona excepció que ens interessa. Aquells materials que s'hagin obtingut en el context d'un procediment, si es poden fer reproduccions sense necessitar autorització, sempre que sigui per aquestes dues finalitats, recerca o conservació. Per tant, si ve un investigador, com que la recerca és una activitat que interessa a la col·lectivitat, s'ha d'afavorir que la porti a terme, ha de poder obtenir reproducció. Pot sol·licitar còpia, aquesta persona ens ha de constar que és efectivament investigadora, que està fent un projecte, etc., i li podem lliurar, encara que no tinguem els drets, en el grau necessari perquè pugui fer la recerca, perquè és efectivament una activitat d'interès per la col·lectivitat. I aquest investigador, a més, ho podrà publicar en base al dret de cita en el seu treball, fins i tot encara que sigui a internet, en base al dret de cita, citant la font, l'autoria, pot incrustar doncs, aquests materials obtinguts en base en aquesta excepció als drets. O sigui, encara que no es tinguin drets, ve el senyor que fa la recerca, ens ho declara, quina és la finalitat, i li podem fer aquest lliurament. Sí. Sobre això també, per si s'hi troben, es produeix un tema que és una mica una paradoxa, que és que aquest dret de cita és admissible en treballs de recerca i de docència. Per exemple, imaginem que estem fent una activitat docent, doncs jo, que, com faré una mica més endavant, puc incrustar materials d'altres en aquest material, val? Perquè és una activitat docent. O sigui, el dret de cita s'admet en treballs de recerca i en activitats docents. En canvi, com vostès veuen, a l'hora d'anar-ho a buscar no pots dir que és per finalitat docent. És un error, és un lapsus de la llei, perquè no és correcte que un docent pugui utilitzar materials en base al dret de cita, però no els pugui anar a demanar. D'acord? De manera que no és infreqüent que gent que va a buscar materials per docència se li digui, i tu no fas recerca? No faig recerca, jo faig docència. Vols dir que no fas recerca? No, perquè des que vam tenir els nens, impossible. Bueno, potser algun dia faràs recerca. Posa recerca, home! Perquè realment és una incongruència, això. O sigui, si la docència és una activitat d'interès per la col·lectivitat i s'ha d'afavorir, i a més es diu, no, és que tu pots difondre materials, no? Però no els pots anar a demanar, això és una incongruència. Bé, una altra font, o sigui, estem mirant la provinença i com pot afectar això els drets, la gestió dels drets, seria les donacions de materials. Doncs un autor local que ens fa aportació dels seus materials, o un fotògraf que tanca, doncs ara ja coneixem les regles. Sigui quina sigui la figura, clar, pot ser compra-venda, donació, dació en pagament, la compensació d'un deute existent, o bé
un comodat. El comodat és el dipòsit amb dret d'ús, o sigui que en realitat, no, vostès ja ho saben això, no s'han de signar documents de dipòsit, sinó de comodat, perquè bé, si s'assigna un document que diu de dipòsit, però després a les clàusules especifiquem que podem utilitzar, és ja un comodat, d'acord? Però la fórmula correcta és comodat. Doncs bé, aquí, novament, hem de tenir present això, que si un senyor ens dona uns materials, els seus hereus, en realitat només ens estan donant uns suports, no ens estan cedint drets. Per tant, hem d'incorporar aquestes clàusules, hem de dir, mira, doncs, ens deixes explotar, sí, però no per usos comercials, vale, doncs si ve algú que vol usos comercials, te'ls derivarem, en fi, s'han d'acordar aquests termes, Sí, això és important, perquè si no, estàs limitat. A vegades passa que s'ha fet un lliurament d'aquests materials, per exemple, en vida de l'autor, i poder un dels successors després se n'adona que això pot tenir un rendiment econòmic i et pot crear, doncs, si no tens documentada aquesta transmissió dels drets, et pot crear, en fi, alguns problemes. Bé, i en aquest sentit hi ha un article que s'utilitza poc i que bueno, jo valoro molt, això és llei de propietat intel·lectual, sempre, perquè estem sempre seguint aquest text, el text refós de la llei de propietat intel·lectual, que és aquest que vostès veuen aquí. O sigui, hi ha una previsió en el que diguem-ne es fa prevaldre el dret a la cultura en el dret a la difusió, diguem-ne, a decidir la difusió. O sigui, quan ja l'autor ha mort, si no ha decidit, si no ha deixat escrit que no volia que es divulgués, una administració pública pot forçar la divulgació d'uns materials. Imaginem, no sé, que hi ha algun material de molt d'interès d'un autor local, d'un fotògraf, doncs en el seu municipi, doncs es pot instar aquesta fórmula que està prevista aquí, que a més, per exemple, és molt senzill, és un informe d'un tècnic que llavors la corporació agafa la iniciativa i emprèn aquesta via, que és especialment recomanable fer-ho quan és necessari prendre mesures cautelars per evitar, per exemple, la degradació. Imaginem que és en un lloc que no està prou cuidat, que és un material que s'està degradant, doncs amb més motiu doncs s'ha de poder activar això. Val? Aquesta és una bona fórmula per forçar la divulgació. D'acord. Bé, doncs amb això hem repassat els drets i com administrar-los, o sigui, les capacitats que els ens locals tenen. Anem ara a veure els documents d'imatge. Farem una breu referència perquè són documents molt requerits sobre els quals poden existir, en fi, dubtes i hi ha règims diferents. Bé, d'entrada recordem això que dèiem, que una cosa és l'obra fotogràfica, per exemple, aquestes obres que estan en el vestíbul, que aquí, lògicament, això és un fotògraf que ha pensat molt bé el que vol fer, el que ho ha treballat molt, etc. I l'altre és aquest concepte que en diem mera fotografia, que seria la fotografia que no pretén fer una aportació original i que simplement documenta la realitat. No? Per exemple, si ara ens féssim una selfie conjunta, seria una mera fotografia. Aquí no hi ha voluntat d'originalitat. És també mera fotografia encara que apliquem filtres. Dius, no, és que jo he aplicat uns filtres aquí, que m'ha quedat, bueno, però els filtres els apliquem tots, els filtres, o sigui, tampoc no d'això. Per tant, què vol dir això? Que en realitat les meres fotografies són la immensa majoria de les fotos, però si s'hi fixen, la llei no ens ajuda massa a dir exactament on està la ratlla, perquè en el fons diu, el que no és obra fotogràfica és mera fotografia, i és mera fotografia el que no és obra fotogràfica. Llavors hem de llegir què diuen les sentències. No? Per exemple, el fotoperiodisme és mera fotografia, encara que la foto tingui un gran valor documental. La foto familiar, la foto de viatge, les fotos que fem amb els mòbils. Sí. Això té un nivell de protecció molt menor, 25 anys des de la realització. Val? Per tant, totes les meres fotos fetes fa més de 25 anys, ja estan a domini públic. Són lliurement utilitzables. Tothom qui accedeixi els pot utilitzar lliurement. Tothom qui accedeixi lícitament pot utilitzar-los perquè estan ja a domini públic. Les fotos de postals, la immensa majoria, perquè trobem alguna postal que serà molt artística, però la foto de paisatge,
la cala, el crit de la Costa Brava amb el pi a la dreta, és mera fotografia, Escudo de Oro, l'editorial aquesta, són meres fotografies. Val? Sobre això, fins aquí, en aquest article 128, que està en el llibre segon, per tant no està, es fa referència al llibre primer, no està en el bloc de les obres de creació, no es reconeixen, això ho hem vist en la primera imatge de totes, no es reconeixen drets morals, el qual fa que, si bé és aconsellable que sempre surti el nom del fotògraf, sobretot si és un professional, no és imprescindible. És el que vostès veuran, si vull agafar el diari, qualsevol diari, doncs posarà foto Arxiu La Vanguardia, o foto El Punt, o foto Associated Press, però no ens dirà el fotògraf. I és, no és incorrecte, perquè no hi ha drets morals. Com que no hi ha drets morals, la podem transformar. No hi ha el respecte a la integritat, aquests dos drets morals que hem comentat al començament. Per tant, vostès agafen el diari i diran, ostres, fixa't aquí, tu, aquesta foto doncs, han enquadrat perfecte amb les dues columnes. No? És que hi ha hagut un treball de Photoshop interessant, segurament. Val? Perquè es pot adaptar, cosa que no seria possible si fos una obra fotogràfica. Jo, des del meu punt de vista, esclar, si van a pensar, tenim obra fotogràfica, mera fotografia, a la que li reconeixem 25 anys de drets, però segurament algun dia ens hauríem de plantejar si tot és mera fotografia, perquè jo, per exemple, l'altre dia estava, si me permeten, al súper, ara que ja portem una estona així junts, i a davant meu vaig veure un senyor que es va aturar davant d'una lleixa que jo també havia de fer parada allà i va treure el mòbil i llavors va fer una foto i es va estar esperant, jo també m'havia d'esperar i fins que li va arribar el missatge, confirmatori. Sí, aquest és el paquet que et vaig dir. És aquest el paquet que tal, tal. Manera, fas la foto, l'envies. En fi. Esclar, si jo ara a aquest senyor li dic, escolti, vostè sobre això té 25 anys, 13, eh? Va dir, tu t'has pres alguna cosa, no? Si s'hi fixen, el dret sempre va, anem darrere, no? I està bé que vagi darrere, que l'hem d'anar endavant i després hem d'anar intentant arreglar les coses, no? Però a vegades triguem massa a arribar. I segurament, per exemple, a Anglaterra, a la Gran Bretanya, s'està estudiant que les fotos que es pugen a les xarxes socials, si no els qualifiques expressament, com que tu et vols atribuir drets, perquè efectivament has fet una foto que t'interessa molt, si no hi ha una atribució expressa de reserva de drets, estiguin a domini públic, perquè les fotos que fem, la immensa majoria que pugem al Twitter o enviem per WhatsApp, ens arriben les fotos per WhatsApp i els passem a una altra xarxa social, cosa que no seria correcta, perquè quan jo m'adhereixo a WhatsApp, llegeixo en termes i condicions, que cedeixo dret a WhatsApp perquè en els seus servidors es puguin fer els actes de reproducció, però no cedeixo drets a tercers. Per tant, si en aquests materials els reconeixem drets, el fet de passar-ho amb una altra xarxa, doncs seria incomplir aquests drets. No sé si ho veuen, això és incongruent. Per tant, és probable que aviat veiem aparèixer les fotos no fotos o no drets, perquè realment això ho hem d'adaptar. Bueno, aquí tenim una foto, l'Ann Leibovitz, que és una fotògrafa nord-americana, que la reina Isabel es va enfadar molt amb ella, perquè ella, això és una obra fotogràfica, aquí no es veu bé, però la va fer posar moltes vegades. L'Anne Leibovitz explica, allà hi ha un mirall, no es veu bé el reflex, diu que sempre que fotografia algú de cases reials fa un homenatge a les menines de Velázquez, que hi ha un reflex, en fi. I la reina Isabel, a la tardor del seu regnat, mira cap a fora, que també és la tardor. O sigui, d'acord, és una obra fotogràfica. O sigui, que l'Anne Leibovitz explica tot això per explicar, bé, jo he volgut dir una cosa, no? Això també és una obra fotogràfica d'una exposició que va tenir lloc aquí d'en Josep Maria Oliveres, molt, molt interessant, sobre en Paco Torres Monsó. Lògicament, això bueno, doncs lliga amb tot un discurs que hi havia a l'exposició. En canvi, això és una mera fotografia. Dona aquí el fotògraf, que en aquest cas no tinc el nom, si hagués sapigut el nom, doncs l'hi hagués posat, doncs, però no faig res mal fet per no posar el nom, diguem-ne, no és un crim. Si no el sé, no el sé. Si fos un fotògraf, amb molt de gust li hagués posat, sobretot, bueno, si no també, però no tinc el nom, no hi ha reconeixement de l'autoria.
d'acord? I la podria haver retallat. Jo podria haver dit, ostres, mira, ara retallaré per dalt, o, en fi, me centraré en una imatge, etc. Per explicar aquesta història, no? Una mera fotografia. Aquell de l'esquerra sóc jo. Clar, aquí, no sé qui de la meva família va dir, va, poseu-vos aquí, l'altra és la meva cosina, una cosina germana, a la que li he demanat autorització. Devien dir, va, uita, quines cuixes aquests nens. Poseu-vos aquí que us farem una foto. Evidentment no hi ha cap voluntat, o sigui, aquesta foto està a domini públic. Sí. El que passa, està a domini públic, per tant tothom la pot utilitzar, però hi ha un altre dret, el dret d'imatge. Val? I és el que ara els hi volia comentar. Clar, des del punt de vista dels drets d'autor no hi ha problema, perquè han passat 25 anys, sí, sembla que sí. És fàcil de calcular en aquest cas. Però drets d'imatge. Els drets d'imatge són uns drets que vinculem, són els drets de la personalitat, formen un, podríem dir, un paquet, estan a l'article 18 de la Constitució, i són tres drets vinculats a la dignitat de la persona, molt potents, protegits per lleis orgàniques, honor, intimitat, pròpia imatge, que existeixen en qualsevol àmbit. També la via pública. Aquesta idea de que a la via pública no hi ha drets d'imatge és absolutament errònia. Si no fos així, les senyores que fan topless a la platja els estius patirien molt, no podrien. En canvi, si una persona veu que se li està fent una fotografia contra el seu, i ella no ha autoritzat i se n'adona, doncs pot anar a buscar un policia municipal i dir que vol presentar una denúncia, el qual permet al policia de moment retenir la càmera. Tot això són coses que passen cada estiu a les platges. Per tant, també en l'àmbit públic existeix aquest dret, i aquest dret té tres grans excepcions, bueno, tres i mitja, però comentarem les més importants. Una excepció és persones que exerceixen un càrrec públic, persones de notorietat, persones famoses, persones de les revistes del cor, o sigui, la gent, com vostès veuen, els paperazzi, no? Aquestes imatges que a vegades veiem que s'esperen a fora la porta de l'urbanització i s'obre el portal i surt el cotxe, llavors ells han de córrer, no poden fer fotos a l'interior del recinte, això seria el domicili, s'han d'esperar fora que surti, i les persones de notorietat han de suportar, perquè el seu dret, aquests drets es veuen reduïts. Segona excepció molt important, i que val la pena conèixer. Persones accessòries a la notícia. Quan generem activitat informativa, per exemple això, les persones que es reconeixen aquí han de suportar que es divulgui la informació, perquè aquesta imatge il·lustra un acte. Si no fos això, si no hi hagués aquesta excepció, no podria haver-hi informació. D'acord? Per tant, si es fixen, això és diferent d'utilitzar les imatges per fer maco, un banner maco, una pàgina de fons, no. Si tenim a la web municipal un espai de notícies i es va generant, o es genera un newsletter, o s'ha dit un butlletí amb les activitats de la llar d'infants, del que s'hagi de fer, mentre il·lustri la notícia, per tant, no primers plans, per exemple, Sant Jordi, celebrar el Sant Jordi, doncs una vista general de la gent, en fi, a la Rambla, allà on sigui, això no cal el consentiment, tothom ho pot utilitzar en el context de fer aquesta activitat informativa. En canvi, no és correcte la foto de la noia olorant la rosa, val? En primer pla. Bueno, és correcte si ens ha donat el consentiment, però sense el seu consentiment no la podríem utilitzar, perquè aquesta foto no està il·lustrant aquesta activitat. D'acord? Per tant, els drets d'imatge, la segona excepció és aquesta, i finalment la tercera excepció que vostès poden conèixer, poden utilitzar, és quan la imatge s'utilitza en el context d'una activitat cultural. Per exemple, fem una retrospectiva als 25 anys del servei tal, o l'evolució de l'ensenyament al no sé què. Aquí, sobretot,
quan són administracions públiques que destinen els seus recursos als serveis públics, aquest és un ús lícit, perfectament lícit, de la imatge. Preval aquest tema de la informació, el seu valor cultural, documental, etc. Hi hauria una última excepció que se cita, i és que en alguns casos és quan la teva imatge apareix una mica com allò en els llibres de on està Wally, allò que dius, uita, jo sóc aquest d'aquí, però ho has aconseguit veure després. Això la jurisprudència en diu un ús nimi d'aquesta imatge, que és absolutament irrellevant, molt probablement passarà desapercebuda. O sigui, en conclusió, el dret a la pròpia imatge existeix sempre que hi hagi recognoscibilitat. Si jo estic d'esquenes i me conec perquè sé que anava vestit així, o és una imatge en moviment i no se m'identifica, doncs sempre que hi hagi recognoscibilitat existeix, però hi ha aquestes tres excepcions que permeten un ús, diguem-ne, raonable de la imatge. I poder l'última cosa per comentar-los és que aquests drets de la personalitat, abans ho hem comentat quan parlàvem de la intimitat, els descendents poden emprendre accions, o sigui, encara que la persona hagi mort, si consideren que hi ha una intromissió, per exemple, que es fes un ús comercial de la imatge d'un avantpassat amb el qual jo he coexistit, doncs puc emprendre accions contra aquest ús i forçar la retirada d'aquest ús i una compensació econòmica. Normalment serà, esclar, amb el pas dels anys tot això va decaient, no? Quan és molt immediat, doncs encara és possible, pot passar, però amb el pas dels anys tot això cada vegada és més improbable que passi. D'acord. Bé, anem a veure l'últim bloc de drets d'autor i ja pararem, que és fer una referència a la difusió. O sigui, més o menys hem vist els drets que pot tenir una institució i una mica les regles del joc, sobretot molt important en els encàrrecs, aquesta idea que abans hem comentat, i ara ens hem de plantejar això, què en fem? Val? I jo ara els hi volia insistir en que la normativa orienta molt a afavorir, a potenciar al màxim la difusió. O sigui que l'administració pública no s'ha de reservar els materials, tant com pugui, encara que hi hagi drets de propietat intel·lectual, si són seus i en disposa, en la mesura que tingui capacitat, ho ha de difondre en obert. D'acord? Això es fonamenta bé amb normes, en fi, de caràcter general, que després les normes més específiques van concretant, les lleis de patrimoni, la llei d'arxius, etc. I altres normes que no són tan conegudes. Per exemple, això que està tan amagat, això és, aquestes referències els hi passaré, lògicament els hi passarem, una disposició addicional d'una llei d'impulso de la societat d'informació, disposició addicional 16. Ningú, pràcticament ningú la coneix. Val? Però si què diuen? Diu, els continguts digitals o digitalitzats de que disponga, cuyos derechos le pertenecen, o sea, seran puestos a disposició del públic. És com una obligació, un imperatiu, que de fer-ho així. També una normativa que segurament no és massa coneguda, de reutilització de la informació del sector públic, la de l'open data, la coneixem més per aquest concepte de les dades obertes, estableix aquest criteri, o sigui, els documents, la informació que té l'administració pública s'ha de posar, això és la llei de reutilització de la informació del sector públic, s'ha de posar a disposició dels particulars, fins i tot per finalitats comercials. O sigui que, per exemple, les bases de dades cartogràfiques digitalitzades els han de poder utilitzar la gent que fa aplicacions de geolocalització, perquè la idea és que aquesta gent generarà riquesa, generarà feina, pagarà impostos i anem afavorint, doncs, en fi, l'aprofitament de la informació de la que disposa l'administració pública. O sigui, si ara això seria llarguíssim, aniríem citant normes, i totes van en aquesta línia, la llei de la ciència. La llei de la ciència i la tecnologia també diu quan hi hagi qualsevol projecte de recerca fet amb recursos públics, com a màxim al cap d'un any s'ha de posar en obert, ha d'estar en obert. Fins i tot quan es facin convenis de col·laboració amb el sector privat, aquest conveni ha de preveure això,
que hi haurà d'haver-hi una dimensió de transferència de coneixement a la societat. Aquí veu un altre punt de l'article 3 de la llei de reutilització, que diu, recorda a les administracions, escolta, quan tu tinguis drets, els has d'administrar, ja sabem que tu tens els drets, ja ho hem vist, perquè hem vist quins són els orígens pels quals es poden obtenir drets, però la llei diu, però has d'afavorir la reutilització. Per exemple, el parcel·lari del cadastre. El parcel·lari del cadastre, si accedim, veiem que diu copyright, doncs és del Ministeri, etc. Però és admissible i es facilita la descàrrega de la informació, fins i tot descàrregues massives de la informació. No? Aquesta és una mica la idea. No? O sigui, tu tens els drets, però els has de, n'has de facilitar l'explotació al màxim possible per part de la societat. Llavors, en aquest sentit, i amb això ja anem acabant, hi ha un recurs que segurament vostès coneixen, però per si de cas els podem repassar, que són les denominades llicències Creative Commons. Aquestes llicències, a les quals la llei de transparència catalana fa referència, la llei 19-2014, que pressuposa que la informació de l'administració pública quan es posi en obert es farà en base a una llicència. Doncs no és altra cosa que una manera estàndard de parlar, o sigui, és una mena de convenció. El titular dels drets, com que els pot administrar, l'administració pública, pot decidir en quins termes els difondrà els materials i pot triar alguna llicència. Que els il·lustrem de manera que qualsevol persona, parli l'idioma que parli, ho pugui entendre, amb aquestes icones que són una convenció que permet entendre que, per exemple, aquí, qui difongui materials en base a aquesta llicència vol dir que només demana que se'l citi i autoritza qualsevol ús. En canvi, aquí es demana que se citi, es prohibeixen usos comercials i no s'admeten adaptacions, no derivades, no obres derivades. En fi, aquí s'ha de citar, es pot fer per usos comercials, però no fer obres derivades. Pots anar combinant, aquestes són segurament les més usuals, però hi ha més combinacions possibles. Per exemple, anem a veure, penso que tenim connexió, sí. Molts ajuntaments, amb molt bon criteri, estan ja incorporant l'utilització d'aquestes llicències perquè et proporcionen molta informació, aviam si tenim sort. Aquest és un projecte en el que hem participat i per això també. Veuen aquí, es fa referència a l'Ajuntament, en aquesta pàgina central, t'explica que ell difon la seva informació en base a aquestes llicències i te'ls resumeix de manera breu, que perquè entenguis més o menys què t'està dient. Disculpeu que pensava que... Sí. La Diputació de Girona utilitza també llicències Creative Commons. Perquè és que volia ensenyar-los una cosa que ara no he trobat aquí. Pensava que havia preparat l'enllaç i veig que no. I mirarem d'anar-hi des d'aquí. Doncs hi anirem des de l'altre perquè no ho veig. Veig que no. Va, hi anirem des de... Sí. Doncs, com ens deia també, l'avís legal de la Diputació també, amb bon criteri, doncs, ha incorporat aquestes llicències que simplifiquen molt i, esclar, permeten fer arribar aquesta informació de manera que tothom entén i de manera molt, molt exhaustiva, perquè veuen, això ens permet accedir a una informació que és més completa, que ens diu amb més detall els termes, això també ho tenim en català, sí, i què es pot fer, en aquest cas s'utilitza qualsevol ús excepte per usos comercials i no s'autoritzen obres derivades, i encara es pot llegir un text més extens. Val? O sigui, aquestes llicències, la seva virtut
és primer que ens simplifiquen, o sigui, això hauríem d'explicar-ho amb moltes parrafades, en canvi d'aquesta manera ho tenim resumit. Segona cosa, que en realitat tot això és unes línies de codi que els buscadors ens permeten localitzar. Val? És per això que es diu que les llicències són llegibles de tres maneres. Diu, són llegibles per humans, per exemple, ara estem fent una lectura d'un humà, són llegibles per robots, perquè el robot trobarà aquesta informació, després farem la prova, i després diu una classificació que m'agrada molt, diu, són llegibles per advocats. És una classificació... Sí, efectivament. Que jo sovint penso és una bona classificació. Sí, perquè... sí, sí, sí. Bé, anem a veure, per exemple, aleshores això, vostès poden anar a la pàgina de Creative Commons, trobaran molta informació sobre això, eh? En català. Aquí és l'eina per triar, és molt senzill, per triar una llicència. Dius, mira, doncs, jo vull, et pregunten, vols que es facin adaptacions? Posem sí. Vols utilitzar usos, autoritzar usos comercials? Sí, doncs se't genera això. Si no vols, vas fent les combinacions. Al final de tot això, això serà la representació que quedarà, que pots triar una plaqueta més condensada, més extensa, icono compacto, icono normal. Tot això està en català, ara he accedit a la pàgina en castellà, però de fet a Creative Commons Catalunya ja és independent. Això no sé si és... perquè consten a la llista internacional. Consta. Bé, i aleshores aquestes són les línies de codi que caldrà copiar i incrustar a la pàgina web perquè aparegui. No? Lo qual ens permetrà que... perdoneu, que no, que ara això no havia d'arribar. Ens permetrà, els hi volia ensenyar, per exemple, que... això que els deia de la visibilitat, perquè en el fons aquí el que interessa és que els materials d'una administració s'utilitzin, que la societat els aprofiti. D'acord? Aleshores, abans, quan aprofitar volia dir fer unes còpies, unes reproduccions, doncs val, havíem de pensar molt bé tot el tema de preu públic, aprovem, sí, no, però avui en dia, si ja estem digitalitzant i tenim ja molts materials digitalitzats, doncs no sembla que tingui massa sentit tot això. I a més, com hem vist, la normativa et diu no, és que has d'intentar fer l'esforç de transferir, difondre, posar en obert. No? I, esclar, al final, el que més s'utilitza és el que més trobes. I, per exemple, jo ara resulta que vull buscar... necessito fotos de la Casa de Cultura perquè vull explicar que Girona és una ciutat fantàstica per venir a visitar, el temps de flors, el que sigui, doncs jo vull fotos que pugui fer utilitzar per usos comercials i també que pugui utilitzar, doncs els buscaré aquí, a Flick. Doncs aquestes són fotos que em permeten fer aquest ús, d'acord? Per tant, cada vegada més això serà així. Esclar, si jo vaig amb una pàgina web i no sé ben bé els drets puc utilitzar o no, cada vegada més, a mesura que això avanci, s'utilitzarà això. Per tant, utilitzar llicències Creative Commons, perquè ara el que ha passat és que el robot ha localitzat aquestes imatges amb aquestes característiques perquè ha llegit aquestes línies de codi font. És per això que és molt interessant utilitzar i no fer grans explicacions, perquè si nosaltres fem un gran text explicatiu, pots utilitzar sobretot per usos comercials també, però no posem aquestes línies de codi, serà a partir de visites que arribaran. Sí. També quan pugem vídeos a YouTube podem triar una llicència Creative Commons, cada vegada més tots aquests repositoris ens permeten utilitzar-los, el qual ens dona molta més visibilitat i permet localitzar. Això. El que passa que estic veient que he posat Casa de Cultura i havia de posar de Girona, perquè aquí no veig res de Girona. Ara sí. Ara aquí veiem fotos, sí. Algunes d'històriques. D'acord. Gràcies.